Bé, bona tarda a tothom. Perdoneu que us haguem fet esperar una miqueta, però hem enganxat la sortida del col·legi i ens baixàvem del rectorat una mica, ens hem entretingut una mica. Bé, primer de tot li donaré la paraula al secretari executiu de del Consell Social, que presentarà l'informe dels 10 anys del Premi. Sisplau. Gràcies, rectora, president, senyores i senyors, bona tarda. Aquesta primera part serà presentar aquest informe amb motiu dels 10 anys de premis del Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili Xavier López Vilar a la qualitat i millora contínua de la gestió administrativa i tècnica del personal d'administració i serveis de la Universitat Rovira i Virgili. En primer lloc, indica que aquests premis tenen per objectiu identificar i reconèixer iniciatives del pas de la URB per millorar l'exercici de les funcions de gestió i administració, així com les tasques de suport, assistència i assessorament respecte a la gestió administrativa i tècnica i els processos necessaris per complir els objectius de la universitat, mitjançant processos, projectes i procediments innovadors. En segon lloc, indicar que aquest és un premi que honora el Xavier López Villar, un membre del PAS que dissortadament ens va deixar i que durant quasi 20 anys va servir a la URB amb responsabilitat, professionalitat, companyonia, compromís i honestetat. Tal com diu una carta que van escriure els seus companys sol·licitant al president del Consell Social, d'això ja fa quasi 10 anys, demanant que s'inclogués el nom d'aquest pas de la URB. Crec que aquests valors són uns valors que es firmaria o firmeu tots tot el pas. No? Molt bé, anem a parlar dels premis. Portem 10 convocatòries. Les tres primeres van ser en modalitat única i producte de la reflexió que fa el jurat del premi abans d'otorgar els premis en cada convocatòria, es va pensar que el millor era separar-lo i fer tres modalitats diferenciades. Si no, era a vegades una mica difícil judicar. Perquè es presentaven projectes implantats susceptibles de ser aplicats a altres estructures organitzatives de la URB, o no susceptibles de ser aplicats, o bé, a vegades es presentaven idees per projectes que encara no estaven implantats, però que el personal de cada servei o de cada organització o unitat de gestió pensava que es podrien tirar endavant. Bé, 23 premis d'un total de 48 candidatures que han beneficiat no a 23 centres o serveis o unitats, sinó a 37. O sigui, aquí tenim una certa transversalitat. I tot això amb una dotació d'un total de 71.500 euros a càrrec del pressupost del Consell Social. A motiu d'aquests 10 anys vam pensar que hi havia algunes coses que es podien millorar, algunes també productes d'aquestes reflexions que fan els diferents jurats, i aleshores vam decidir, en un format enquesta, demanar als 23 equips guanyadors que ens donguessin una mica les seves impressions. El resultat va ser fabulós, 100% de respostes, o sigui, els 23 equips van contestar i a més en un temps rècord, 7 dies. Aleshores, en l'enquesta, l'objectiu era, per una banda, conèixer què van sentir els guanyadors en el moment de rebre el premi. Com va incidir
el projecte guanyador en les estructures de gestió internes i externes i com aquestes estructures han proveït feedback a altres serveis. També s'ha preguntat sobre el destí de la dotació econòmica del premi. Aquest era un dubte que tenien a nivell de Consell Social. El reconeixement oficial del mèrit en processos de promoció o de selecció i la conveniència de fer públics els projectes guanyadors. I això ho vam fer amb un total de 8 preguntes, 4 de resposta múltiple, 4 de resposta única i d'aquestes 8, 3 obertes, que han donat pas a un conjunt d'opinions, de reflexions, d'aportacions positives per part dels que han contestat. Com que estan de moda els QRs, si volen veure l'informe, alguns de vostès el tenen, però no sé si hem arribat al total, doncs se'l poden despenjar si volen ara mateix, o si no, anar en aquest link i el trobaran. Resultats de l'enquesta. Primer de tot, s'ha identificat un molt alt grau de satisfacció i motivació. Després, una estreta col·laboració amb la finalitat i objectius del premi. Els 23 projectes es declaren innovadors i, a més, 6 d'ells diuen que tenen caràcter emprenedor i, de fet, ho demostren. I l'aplicació del projecte, després de rebre el premi, han estat en estructures de gestió pròpia el 58%, un 30% en altres estructures de gestió, un 3% en altres universitats i un 9% no s'han aplicat encara, perquè, com veuran, n'hi ha alguns que reben el premi avui, no han tingut temps de fer-ho, o en algun cas, pels canvis d'estructures universitàries internes que hi ha hagut els últims anys, ja no ho han pogut aplicar per allò que anava destinat. Més resultats de l'enquesta. Bé, l'enquesta ens parla que aquest 30% que s'ha aplicat a altres estructures organitzatives de la URB s'ha fet de formes molt diferents. Una, la cooperació espontània entre unitats de gestió amb necessitats similars. Què vol dir això? Que el boca a orella ha funcionat, escolta'm, nosaltres hem desenvolupat això, ho podríeu utilitzar, etc. L'altre ha sigut la necessitat a vegades de crear per part dels premiats de tutorials adreçats a usuaris d'altres unitats de gestió. Altres s'ha dissenyat per un ensenyament d'un campus determinat, però després s'ha fet l'extensió cap a altres. I, finalment, hi ha hagut difusió a tots els centres i departaments i externament fins i tot a centres d'ensenyament secundari. Però que pertoca el feedback, o sigui, la retroalimentació, un 70% indiquen que han aconseguit feedback d'altres estructures respecte al seu projecte. Un 17% no han tingut encara oportunitat de fer-ho per la raó que els comentava abans, i un 13% no obtenen feedback. En quant al resultat, un altre resultat de l'enquesta, i en aquest cas els plantejaré la pregunta directa que els van fer, és la següent. En el futur, quin creus que seria el millor destí de la dotació econòmica del premi? De 23 possibles respostes, vam rebre 11 contribucions positives. No vol dir que les altres no ho fossin, és que no hi havia resposta. 4, plantejant que es podia dedicar a la formació especialitzada i desplaçaments associats de l'equip guanyador. 4, a les persones premiades. 1, a iniciar un altre projecte innovador. 1, també per poder contractar personal per fer millores, això està molt relacionat amb aplicatius informàtics que després convindria contractar algú que estigués damunt d'aquests aplicatius i finalment pagar una part a activitats relacionades amb la implementació del projecte i l'altra als guanyadors. Bé, més resultats de l'enquesta, el reconeixement de mèrits als guanyadors. Va haver-hi 10 contribucions, de les quals 6 anaven cap a valorar aquest tipus de premis com mèrits professionals en les places de selecció i promoció pròpies de la URB.
amb aportacions molt interessants, o recomanacions. Es podria regular en la normativa URB o les bases de, de convocatòria del premi. Dos, amb un concepte bastant innovador, que és el de budgets, amb A, en el que el que diuen és que l'URB emeti un budget, que és com una mena d'acreditació o de credencial, i que aquest certifiqui públicament aquest reconeixement. I a més, els dos que van contestar, diferenciats, ens deien té un doble benefici. Primer, per la visualització del premi i el programa de millora d'excel·lència de l'URB, i segona, per la visualització de la institució que emet el budget amb la seva imatge corporativa. Un altre també anava cap a la idea del budget, més o menys, però deia, una cosa que ja tenim, que és el perfil personal de l'URB. A veure si tenim una motxilla i allà totes les coses que es vagin assolint, l'URB les fica allà dins. I llavors aquest premi podria ser una de les coses que també estigués allà. I una contribució que hem volgut reproduir textualment, que és la següent. El millor premi seria l'exportació del projecte a altres centres i serveis de l'URB. I bueno, l'última pregunta era, i en el futur el projecte ha de ser públic o no? Un 87% diu que sí. I un 13%, aduint diferents punts de vista, diu que no. Una mica ratllant allò de la confidencialitat, allò que fem específicament nosaltres. Però bé, ja ho veieu, majoritàriament sí. En definitiva, i una mica com resum, com conclusions, pensem que els premis són necessaris, ja que porten valor a la Universitat Rovira i Virgili i reconeixen l'excel·lència, l'excel·lent tasca del personal d'administració i serveis de la Universitat Rovira i Virgili. Totes les propostes presentades han aportat valor, ja que gairebé totes han estat aplicades. Les accions de reconeixement de mèrits professionals han de ser sistemàtiques, visibles i tingudes en compte en els processos de selecció i promoció. La quarta conclusió diu la difusió interna dels projectes guanyadors s'incrementarà. A veure, actualment el 10% de la memòria del Consell Social s'ocupa de reflectir aquest premi. Després en altres, també, o sigui, hi ha altres premis que també estan reflectits, però materialment un 10% reflecteix aquest premi. Tenim la intenció d'agafar, ja ho he dit abans, el codi QR és molt fàcil, doncs, per exemple, les gravacions que es facin avui de les presentacions dels tres equips guanyadors siguin una petita píndola que, connectada al YouTube de la URB, pugui d'allò, i aleshores ficar el codi QR al costat mateix de l'inici del... Podem anar més enllà? Sí, podem ficar un altre QR, si voleu, i enllaçar amb una base de dades on estigui contingut el total del treball perquè pugui ser visible en la seva totalitat per tots els serveis de la URB. I finalment, indicar que els projectes i experiències guanyadores haurien de ser compartits amb altres universitats catalanes mitjançant un sistema de xarxa per tal d'enriquir la gestió universitària del sistema universitari català. I aquest és una miqueta el resum d'aquest treball que trobaran en aquest text o a internet, en el qual veuran les respostes detallades, etc. D'acord? Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretari. A continuació, la senyora Patricia Oliver pujarà al faristol i ens explicarà la seva experiència. Gràcies, Patricia. Moltes gràcies, rectora. Gràcies a tots per estar aquí, acompanyar-nos. I moltes gràcies al Consell Social, al president, al Jordi, a la Rosa, a la Carme, a tots per haver-me triat, és un honor.
i intentaré no allargar-me més del compte, que jo m'enrotllo molt, i si de cas ja enrenyareu. També en els agraïments volia agrair-li, que l'he vist abans, ja no la veig, a la Ita, que és la persona que va tenir la idea i que la va plantejar al Consell Social, a la Ita Rebenaque, i que bueno, a vegades doncs, quan tenim idees ens retraiem de manifestar-les o costa pensar que podem canviar les coses i realment sí que ho podem fer. Només a vegades cal llançar-se i trobar a l'altre cantó persones receptores i amb ganes doncs això de recolzar la innovació, no? Però en aquesta casa n'hi ha, jo també m'hi he trobat moltes vegades i crec que val la pena fer l'esforç, no? És especialment emocionant estar aquí perquè és el premi que porta el nom del Javi. I el Javi és una persona que molta gent de la casa l'estimem molt, encara, que va ser un gran professional i un gran company, sobretot. Va guanyar el premi amb el projecte de Cita Prèvia, crec que és la segona edició que va guanyar. Ell, amb altra gent, en aquell moment, era un projecte que es va fer dins del marc de la gestió acadèmica. Jo no estava encara a gestió acadèmica, per aconseguir que els alumnes poguessin demanar hora de forma telemàtica. Estem parlant, crec, del 2010 al 2011, per tant, en aquell moment era molt innovador, i que després s'ha aplicat a molts altres àmbits de la universitat i que és un d'aquests exemples de bones pràctiques. No? Bueno, parlarem una mica del premi, de quina és la meva experiència. Jo només puc parlar de la meva, clar, hi ha molts altres guanyadors que avui no estan aquí, he tingut la sort que em toqui a mi, però intentaré explicar per què penso que és important i què n'he tret, no? En primer lloc, perquè crec que és un reconeixement pel conjunt del PAS i la feina que fem, no? I la universitat sabem que és una institució que els seus objectius principals, les seves missions, són la docència i la recerca, i per tant el nostre paper necessàriament sempre és un paper, diguem-ne, secundari, o un paper que està a sota del que és més visible, com és lògic, que és aquestes dos vessants, no? I això a vegades doncs, fa que nosaltres mateixos necessitem reafirmar-nos i reafirmar la importància de la feina que fem i de la qualitat de la feina que fem, no? I de que doncs, una institució com la universitat, he tret quatre números, no? Que té 104 milions o més d'euros de pressupost, que té més de 1.800 persones en plantilla, més de 14.000 estudiants, 167.484 metres quadrats d'instal·lacions, no diem les maquinàries científiques, etcètera, etcètera, és un petit monstre que no es gestiona sol, que es gestiona, evidentment, sota la direcció dels equips de direcció acadèmics, però també perquè hi ha professionals que ens dediquem a gestionar el dia a dia de la institució. I això, bueno, doncs ens ho hem de creure i premis com aquest ens ajuden a creure'ns que la nostra feina és important, no? Realment, el premi és un premi honorari. Fins ara ha sigut un premi honorari. Tot i així, ja ens ha estat bé, ja ens ha sigut plaent, no? Ara, possiblement, amb les idees que han sortit, hi hagi millores que jo crec que el que faran és que segurament serviran perquè si s'incentiva la participació sigui més competitiu i, per tant, la gent que es presenti s'incrementi, els projectes siguin millors i al final l'objectiu que té el premi, que és la millora contínua de la gestió, doncs encara es produeixi amb més ànims. No? Jo crec que en general el PAS de la casa, ja de tot, com a tot arreu, però és un personal compromès amb la institució, que almenys amb la gent que jo m'he trobat en aquests anys, que ja són uns quants, que porto a la casa, la majoria de gent mira per la casa, és a dir, s'estima la casa, s'estima la URB, es preocupa pel nom de la casa, es preocupa pels resultats de la seva feina i per l'impacte que la seva feina té en el dia a dia dels, en el cas que jo conec més, dels estudiants, però també doncs, del professorat, de la societat en general. I això fa que en les dinàmiques habituals, sobretot en unitats més grans, on això és més fàcil perquè som més gent, quan són una o dues persones en una unitat és més difícil, però en unitats més grans on hi ha més sinergies, els projectes de millora formin part del dia a dia de la, doncs de la vida laboral de la gent, no? I jo on he estat, això s'ha viscut, de dir, això ho fem així,
però l'any que ve ho podríem fer una mica millor, o no acabem d'estar contents perquè això, per tant, anem a plantejar-nos com ho podem millorar. I això ja forma part, jo diria, de l'ADN del funcionament habitual de la casa i del pas. Evidentment, ho podem fer millor i d'això es tracta, no? Però jo crec que l'esperit és bo, almenys és la meva experiència, i crec que els resultats dels premis també ho demostren, no? Sobre els... no sé com vaig de temps... bé? Sobre... sí, ja accelero. Sobre les vegades que he participat i que hem participat, perquè jo no he participat mai sola, amb equips al premi que l'hem obtingut, no? Dos vegades en l'anterior etapa, a la meva etapa al Centre d'Atenció a l'Estudiant, i dos vegades a gestió acadèmica. Val a dir que les de gestió acadèmica me les he trobat bastant fetes, és a dir, no tinc gaire mèrit perquè eren projectes que ja estaven iniciats en l'època de l'Àngels, aquí present, i que per tant jo doncs me'ls vaig trobar molt, molt treballats, però com que també surto el nom, doncs també els he guanyat. I els del CAE sí que me'ls vaig treballar més, amb... un era el projecte Nexes, amb el Juanjo especialment i amb altres companys del CAE, que el que volia era unificar totes les accions de divulgació científica i del que nosaltres dèiem col·laboració científica, perquè això m'ho va dir una vegada un professor de secundària amb molt bon criteri, no només veniu a ensenyar-nos coses, sinó que també preneu coses de nosaltres. I per això nosaltres sempre dèiem col·laboració científica amb els centres de secundària, d'intentar unificar tot això amb el que vam anomenar en aquell moment el projecte Nexes, que el que feia és tot el que es feia de forma dispersa, unificar-la, donar-li un únic títol, un únic canal de comunicació amb els centres, perquè cada grup de recerca que potser interactuava amb un centre tenia un canal, els centres de secundària es tornaven bojos, vam intentar unificar tot això, fer una web que ho recollís tot, fer un sistema automàtic de sol·licitud de visites o de sol·licitud d'estades a la universitat en tallers, etcètera, etcètera, i a més afegir algunes activitats noves. Crec que el resultat va ser molt positiu i bueno, ara ha derivat d'altres maneres perquè el temps doncs, va canviant les coses, però va ser molt satisfactori per nosaltres. I l'altre projecte amb el que vam guanyar el premi va ser amb el Miquel Àngel i la gent de l'àmbit d'inserció laboral el tema d'ordenar els convenis de pràctiques. Quan ens vam posar a fer la revisió van sortir més de 1.000 convenis de pràctiques amb empreses i institucions diferents que tenia la universitat, perquè, com sabeu, a la majoria dels ensenyaments, pràcticament en tots, hi ha pràcticums externs en empreses o en institucions, i això fa que, a part de que per cada estudiant es signa un conveni, o ara mateix un addend del conveni, per cada empresa o institució també es signa. I la dispersió, amb els anys que portem d'universitat, era brutal. I al final, l'equip rectoral d'aquell moment ens deia que veiem una empresa i no sé si tenim conveni o no. I per saber-ho, realment és molt complicat, perquè cada centre té les seves pròpies bases de dades, etc. Per tant, vam intentar fer una centralització de tots aquests convenis perquè, diguem-ne, amb un clic es pogués saber si amb aquella empresa hi havia un conveni signat i, per tant, hi havia un conveni com a universitat i un nou centre es podia incorporar sense necessitat de tornar a gestionar un altre conveni, perquè l'equip de direcció, tant del centre com a nivell de tota la universitat, pogués saber l'estat de la situació de les relacions amb les empreses al territori, etc. etc. I també crec que va ser un projecte doncs, exitós i que va funcionar. Encara queda molta feina a fer a les pràctiques, però bueno, a poc a poc anem avançant. No? Jo no diré gaire cosa més, només que felicitar el Consell Social per l'iniciativa, als companys que han guanyat enguany i a tots els històrics que van guanyar el seu dia, i no res, moltes gràcies i fins la propera. Bé, a continuació pregaré a la senyora Baldric que s'atenci a la taula i el secretari executiu llegirà l'acte del jurat del Premi 2019.
Gràcies, rectora. Bé, procedirem a la lectura de l'acte i a mesura que siguin cridats, doncs, s'atansen i els membres de la mesa els hi faran entrega d'un diploma. Reunió del jurat del Premi, Xavier López Villar, a la qualitat i millora contínua de la gestió administrativa i tècnica del personal d'administració i serveis de la URB, convocatòria 2019. El jurat del Premi, format per Joan Pedrerol, president, Berta Cabré, Ercília García, Joan Llor, Domènec Puig, Margarida Rebenaque, Josep Arrius i Jordi Gavaldà, com secretari, ha avaluat les candidatures presentades al Premi Xavier López Villar a la qualitat i millora contínua de la gestió administrativa i tècnica del personal d'administració i serveis de la URB. Després de valorar els treballs segons els criteris establerts en les bases reguladores del Premi, el jurat ha decidit premiar les candidatures següents. En la modalitat número 1, el treball, creació d'una base de dades d'avaluadors externs per avaluar propostes de diversos tipus, de Botgan Mihait Nae, de la Unitat de Suport de Propostes de Recerca Internacional, Jacint Llambric Montecino, del Servei de Recursos Informàtics i TIC, i Ignasi Salvador Estivill, de la Gerència de la URB. Sou pregats de venir. A continuació, en la modalitat 2, ara això serà multitud, el treball ha estat implantació de la matrícula preelaborada pels estudiants de nou accés de grau, de Jordi Carreter i Salà, del Servei de Gestió Acadèmica, Maria del Mar Perpinyà, també del Servei de Gestió Acadèmica, Maria Úrsula López Carricondo, del Servei de Recursos Informàtics i TIC, Miguel Ángel Lambán Launes, també del Servei de Recursos Informàtics i TIC, Òscar Aubareda Fernández, del Servei de Recursos Informàtics i TIC, Patricia Oliver Conde, del Servei de Gestió Acadèmica, i Núria Tomàs, del Servei de Recursos Informàtics i TIC. I finalment, en la modalitat número 3, implantació d'un sistema d'atenció chatbot per suports als col·lectius de la URB. De Maria Bordas García, Ingrid Segura i Sergio Pasamontes García, del Servei de Recursos Informàtics i TIC. Bé, a continuació,
L'equip guanyador de la modalitat 1 pujarà per fer-nos una petita presentació de què consisteix el seu projecte. Bona tarda a tothom. Primer que res, donar les gràcies per aquest premi, que per tots els que treballem al Servei de Recursos Informàtics és molt especial, perquè porta el nom del nostre company Javi. Després també voldria excusar l'absència del nostre company Bogdan, que està fora en un curs i no ha pogut venir. El projecte que vam presentar als premis del Consell Social va ser una base de dades d'avaluadors externs per avaluar propostes de diversos tipus. Fins ara s'ha utilitzat en dues convocatòries del programa Martí Franquès Cofan per avaluar candidatures de contractes predoctorals. Fins ara l'experiència que tenim ha estat molt bona perquè ha donat bons resultats i no ha donat massa incidències. Actualment, a qualsevol convocatòria amb concurrència pública, com ara posicions d'investigadors predoctorals, postdoctorals, projectes de recerca, cada cop se'ns exigeix més que realitzem, que hi hagi una avaluació externa, ja que això fa que el procés sigui molt més transparent. Per altra banda, també és un requisit per part de la Comissió Europea dins la seva estratègia de recursos humans per a investigadors. Addicionalment, la convocatòria Martí Franquès Cofan, que tenia una part de finançament de la Unió Europea, ens exigia que hi hagués una avaluació externa dels possibles candidats. Aquí, quan vam arribar a aquest punt, teníem dues opcions. La primera era contractar l'avaluació amb un organisme extern com AGAUR o ANECA, o desenvolupar una base de dades pròpia. Finalment vam decidir implementar una base de dades pròpia perquè, bueno, per uns motius que explicaré a continuació. Realment l'econòmic no és el primer. Un dels motius pels quals finalment vam decidir fer això sí que era l'econòmic, però no era el principal. Bàsicament, amb la base de dades aquesta d'avaluadors propis vam reduir el cost de l'avaluació amb un 38,5%. Això representa l'any 2017 uns 18.000 euros i l'any 2018 uns 37.000. Que són imports importants. Però el motiu principal que ens va fer crear aquesta base de dades d'avaluadors externs i no contractar a un organisme extern per realitzar l'avaluació era el temps, perquè el cost que demanava AGAUR per realitzar l'avaluació al 2017 pujava a 50.000 euros i al 2018 97.000. Això feia necessari convocar un concurs públic per adjudicar aquesta avaluació, i això ens feia que el temps se'ns n'anés a més de 7 mesos per tenir l'avaluació, i no teníem prou temps, i per tant vam decidir muntar aquesta base de dades d'avaluadors externs, i en un mes vam aconseguir tenir les avaluacions fetes i a temps per a que els contractats poguessin incorporar-se a la data que estava prevista, que era octubre de 2017. Per altra banda, tenir una base de dades pròpia ens permetia molta més flexibilitat, sobretot en casos d'increments forts del nombre de candidats. Per exemple, al 2017 vam tenir 256 candidats i al 2018 ne vam tindre 485. Si haguéssim subcontractat l'avaluació amb un organisme extern, no haguéssim tingut la flexibilitat de poder contractar més avaluadors i assignar-los les candidatures a avaluar. Per altra banda, com que la base de dades d'avaluadors és molt flexible, ens permetia que els resultats de les avaluacions fossin molt més acurats al que realment nosaltres necessitàvem. Per altra banda, això també ens va permetre definir un procés totalment online amb el qual no vam generar gens de paper, cosa que el medi ambient suposo que agrairà.
però finalment, com ja he dit abans, aquesta base de dades s'ha utilitzat en dues convocatòries del programa Martí Francesco Fan, on 160 experts de més de 30 països han avaluat 740 candidats generant 2.220 avaluacions. El que fèiem era que cada candidat era avaluat per tres avaluadors diferents, de manera que podíem fer una mitjana i, clar, deixar tota la responsabilitat en un de sol hagués pogut fer que un candidat quedés perjudicat. D'aquesta manera, l'avaluació creiem que era molt més justa. El funcionament de l'eina, ara explicaré el funcionament de l'eina, que primer els gestors, o informàtics o gestors tècnics de l'Oficina de Suport a la Recerca, defineix, configuren l'eina. L'eina és molt flexible i permet configurar molta informació, com per exemple quina informació demanarem als avaluadors, quins criteris d'avaluació definirem, quin pes té cada criteri, quines preguntes han de respondre els avaluadors sobre cada criteri. Això és molt flexible i ho podem adaptar concretament al tipus de convocatòria que volem avaluar. Després vam fer certa publicitat a portals de recerca i també els investigadors principals dels projectes també van fer difusió als seus contactes i els avaluadors es podien registrar a la plataforma, proporcionaven les seves dades personals, científiques i el seu currículum i després els avaluadors també deien de quines àrees eren experts. Un avaluador podia ser expert d'una àrea o de diverses. Les àrees d'expertesa que té predefinides l'aplicació també són configurables i si, per exemple, en unes propostes que hem d'avaluar només hi ha, necessitem avaluadors de tres àrees, doncs només demanarem avaluadors per aquestes tres àrees, no per totes les àrees que tenim a la universitat. Després, un cop s'ha validat la informació dels avaluadors, ja se'ls pot assignar feina per fer. Els gestors assignen currículums als avaluadors i ells els avaluen. Els avaluadors poden veure tota la documentació dels candidats i d'aquesta manera fan l'avaluació. I els gestors al mateix temps poden controlar si els avaluadors estan fent la feina o no. En algun cas vam tindre un problema que un avaluador no va poder fer la feina i ràpidament ho vam detectar i vam poder passar-li aquesta feina a un altre avaluador. Bueno, aquí finalment he posat algunes pantalles de l'aplicació. Aquesta és la pantalla que veuen només entrar, que aquí clarament poden veure quanta informació els hi falta per entrar. De qualsevol dels apartats que tenim definits, ells poden veure si els hi falta informació i si no els hi falta. Després, a la part superior dreta, hi ha un botó que posa Check Form, que si apretaven aquí els hi deia exactament quins camps els hi feien falta per omplir. Després aquí podem veure la selecció de les àrees d'expertesa que podien seleccionar els experts i després, quan ja tenien feina assignada, els hi apareixia la pestanya nova aquesta d'Evaluation, on podien veure totes les propostes que tenien per avaluar. En qualsevol moment podem veure per cadascuna de les propostes en quin estat està, si ja està enviada l'avaluació, si encara falta informació per entrar. També els hi vam posar unes pantalles d'ajuda on els ajudàvem a poder definir com triar una puntuació. Les puntuacions estaven definides de 0 a 5 i els hi dèiem com havia de ser aquesta proposta per donar-li una puntuació a una altra. I finalment aquí era la pantalla on feien l'avaluació, on per cada criteri podíem veure quina era la puntuació màxima, quin pes tenia aquest criteri sobre la nota total i quin era el llindar sobre el qual se definia si aquella avaluació passava o no passava. En aquest cas, com a mínim havien de treure un 3. Si amb aquest criteri el candidat treia menys d'un 3, ja estava desestimat. I finalment vam pensar algunes unitats de la universitat que també podrien fer servir aquesta aplicació. Se podria fer servir a les convocatòries Martí Franquès, postdoctoral i predoctoral de l'Oficina de Suport a la Recerca i el Servei de Recursos Humans,
altres convocatòries internes de recerca, de projectes o el que sigui, els convocatòria de projectes d'innovació docent de l'ICE, que també presenten uns projectes i podrien necessitar una valoració externa, o convocatòries que convoca l'escola de doctorat. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la claríssima explicació. A continuació, l'equip guanyador de la modalitat 2 ens presentarà el seu projecte. Bona tarda a tothom. En representació dels meus companys, guanyadors que també han guanyat el projecte de gestió acadèmica i del Servei de Recursos Informàtica, jo us intentaré explicar en què consisteix la implantació de la matrícula preelaborada. Abans d'entrar a descriure com és la matrícula preelaborada i com funciona, hauríem d'analitzar o hauríem de saber per què va sorgir la necessitat de realitzar aquest tipus de matrícula. En el procés de revisió que es realitza anualment, un cop finalitzada la matrícula de cada curs acadèmic, es va detectar que els estudiants de grau de nou accés tenien moltes dificultats a l'hora de saber com havien d'utilitzar l'aplicatiu d'automatrícula, més que res derivada del desconeixement que tenen del món universitari, vull dir, moltes vegades no saben quines assignatures han de matricular, els horaris, quants crèdits necessiten matricular, i això produïa que durant el procés de matrícula, que és un període molt curt de temps, la secretaria rebia moltes trucades, havien d'atendre moltes consultes, i quan havia passat el període de matrícula, doncs els estudiants es matriculaven, però trobaven que hi havia errors i s'havia d'incidir i fer modificacions en aquestes matrícules. Analitzant aquesta problemàtica, vam considerar que, tenint en compte que els estudiants de primer moltes vegades no... les assignatures que han de fer són les que estan fixades, hi ha poca variació en el que poden triar, es va considerar que la millor manera d'evitar aquests problemes de l'accés de consultes o dels errors que es poguessin produir en la matrícula d'aquests nous estudiants, doncs les secretaries de centre o campus podien tenir un paper molt important fent aquesta matrícula en lloc de l'estudiant. Des del moment en què es va plantejar la implantació d'aquest nou sistema de matrícula, i amb la voluntat que ens caracteritza de millora contínua, s'han tingut sempre en compte una sèrie d'objectius que buscàvem per fer que aquesta matrícula preelaborada fos un èxit. Entre ells, sabíem que el que volíem era millorar la qualitat del servei i la satisfacció dels estudiants de nou accés. Volíem reduir els errors de matrícula que veiem que es produïen, així com el número de consultes telefòniques que havien d'atendre les diferents secretaries. Un altre dels objectius era reduir la documentació que els estudiants han de presentar, que això portava una feina de control i seguiment molt important. I, per últim, i no menys important, era reduir la feina manual que han de realitzar les secretaries, perquè, clar, fer la matrícula implica que hi ha una persona darrere que està formalitzant aquesta matrícula i d'aquesta manera millorar la satisfacció també de les secretaries de centre i de campus. Us hem preparat un esquema perquè crec que visualment es pot entendre fàcilment com funciona la matrícula preelaborada i tot el procés s'inicia en el moment en què rebem el fitxer dels alumnes que ens envia l'oficina d'accés a la universitat amb tots els alumnes de nou accés que han estat admesos a la universitat i que s'han de matricular. En aquest fitxer hi ha tot un seguit de dades acadèmiques i econòmiques que tan aviat arriben al Servei de Recursos Informàtics, el carreguen a l'aplicatiu, que és aquest, en aquest cercle, està dibuixat en aquest cercle rodó, és la primera part, diguéssim que és l'aplicatiu de gestió acadèmica que utilitzem per a matricular. Pels que el coneixen es diu UCSI, Universitas 21. I paral·lelament vam pensar, per poder fer un seguiment de la matrícula preelaborada, necessitàvem una eina que facilités la feina tant per part de les secretaries com per part de la gestió acadèmica per fer aquest seguiment, vull dir, perquè l'aplicatiu has d'entrar expedient per expedient i veure com està cada estudiant, però nosaltres volíem tenir tota la informació en conjunt de tots els estudiants perquè les secretaries
fàcilment poguessin visualitzar quina era la situació en tot moment de tots els estudiants, no només d'un. I per això es va crear aquesta base de dades, que és en format Excel i que en tot moment s'interrelaciona amb el programa de gestió acadèmica. Llavors, quan tenim totes les dades volcades a l'aplicatiu de gestió acadèmica i alhora visibles en la base de dades, des de les secretaries el primer pas és enviar de forma massiva, però amb caràcter particular, enviem correus a tots els estudiants. És a dir, ells o elles només han d'apretar un botó, s'envien tots els correus de forma massiva, per exemple, per ensenyament, a tots els estudiants d'un ensenyament, però cada estudiant rep un correu diferenciat en funció de les seves característiques. Com que nosaltres a l'aplicatiu tenim la informació, per exemple, de si l'estudiant és família nombrosa, si ha sigut becari l'any anterior o si té altres tipus de descomptes, quan rep el correu ja se li indica que la seva matrícula se li aplicarà o no el descompte. En aquest mateix correu, que l'estudiant té més informació, se li diu a l'estudiant que si està d'acord amb el que li diem, l'únic que ha de fer és completar un formulari, que és aquest dibuix que hem visualitzat aquí. En aquest formulari, si estan d'acord, només ens han de posar el seu número de compte corrent, l'han d'introduir, i autoritzar a la universitat que li formalitzi la matrícula. Aquest formulari online, en el moment en què l'estudiant autoritza que la universitat el matriculi, es vol que tota la informació automàticament a l'aplicatiu, i tal com diem, com que la base de dades en format Excel està actualitzada, aquesta informació també s'actualitza en aquesta base de dades, de forma que les diferents secretaries poden saber al moment quins són els estudiants que s'han de matricular i que ja han autoritzat a que se'ls matriculi. Així doncs, ells poden anar matriculant durant una hora, dues, tres, tot el matí. Quan des de la secretaria es determinen que volen fer un enviament de correus de tots els estudiants que s'han matriculat fins aquell moment, tornen a apretar un botó, és una acció molt simple, i s'envia el correu massivament a tots els estudiants que ja s'han matriculat, informant-los d'aquest fet, de que s'han matriculat, i de que si volen consultar el rebut, perquè el revisin i vegin que no hi hagi cap error, poden entrar en aquest, per això hem simbolitzat aquest altre aplicatiu, és un aplicatiu secundari que li diem els meus rebuts, des d'on l'estudiant pot visualitzar el seu rebut de matrícula i pot gestionar-ne els pagaments. D'una manera simple, això és la matrícula preelaborada. Diguéssim que és simplificar al màxim l'acció que l'estudiant de nou accés ha de fer per evitar que hi hagin complicacions. I com us hem dit, hem fet un munt de processos automàtics perquè la feina manual sigui la mínima. És a dir, hem reduït, l'estudiant intervé mínimament, no ha de presentar documentació, i les secretaries, a mesura que el projecte ha anat evolucionant, de cada vegada hem intentat reduir el volum de feina que tenen. Però el més important és veure com els estudiants, o quin impacte té aquesta matrícula sobre el volum de matrícula d'estudiants de primer que tenim a la universitat. Des dels seus inicis van començar amb pocs ensenyaments per veure com evolucionava el tema i com responien els estudiants. Van partir d'uns 11 ensenyaments i uns 500 alumnes matriculats al curs 15-16 i hem arribat actualment a consolidar uns 35 ensenyaments que impliquen una matrícula d'uns 1.800 estudiants a l'any. Això representa quasi el 60% de tots els estudiants que es matriculen de nou accés a la universitat. Creiem que és un volum prou important i el més important per nosaltres és veure quina és la percepció que té l'estudiant del servei que li oferim, és a dir, de com es matricula, del sistema de matrícula. I aquí hem volgut visualitzar la línia verda, ens marca la valoració que fa l'estudiant del sistema de matrícula en general, és a dir, tenint en compte les tres tipologies de matrícula que tenim actualment, que són la matrícula externa, que diguéssim que és l'alumne que utilitza un aplicatiu i es matricula pel seu compte, la matrícula presencial, que venen aquí a les aules i tenen un cert viatge, i la matrícula preelaborada. Com veureu, la matrícula preelaborada per si sol sempre està per damunt de la mitjana de la valoració del conjunt de matrícules, de sistemes de matrícula, i nosaltres valorem molt positivament l'evolució que s'ha produït l'any 2018-19 i el 19-20, aquests dos darrers cursos, i
ho associem, ho relacionem amb el fet que en aquests dos darrers cursos és quan hem aconseguit automatitzar, hem incorporat el formulari online, s'ha reduït la presentació de documentació per part de l'estudiant i entenem que això, doncs per part d'ells, consideren que és un procés fàcil i àgil i ho valorem positivament. I per acabar, voldria agrair a la resta de companys del Servei de Gestió Acadèmica que participen en el procés de matrícula i en aquest procés de valoració, i especialment als companys i companyes que treballen a les secretaries de centre i campus, sense els quals aquest projecte no hagués pogut ser una realitat, perquè són ells i elles les que treballen directament i les que formalitzen les matrícules d'aquests quasi 1.800 estudiants en períodes de temps realment molt curts. I en principi, això és tot. Bé, el representant del guanyador de la modalitat 3. Gràcies. Bones. Nosaltres dintre de la modalitat... Dins la modalitat 3 proposàvem la implantació d'un sistema de chatbot com a eina de suport o de sistema d'atenció als usuaris dels diferents col·lectius de la URB. Com a idea, partint del que ens presentem en el projecte d'idees, té múltiples implantacions, es pot fer servir per moltes coses, però abans de res us volíem explicar una mica què és un chatbot, com funciona i quina seria una de les possibles implantacions que es podrien fer. Un sistema chatbot és un software que permet mantenir una conversa de forma autònoma. A través d'una eina de missatgeria instantània, la persona, l'usuari, pot fer consultes i el sistema li va donant respostes a partir de la informació que disposa en una base de coneixement. Li dona respostes de forma automàtica, però a part de mantenir una conversa, amb un chatbot podem fer altres coses, podem fer accions, podem demanar que es faci una acció. Podem dir que ens inscrigui en una activitat o que s'obri un cau perquè necessitem fer notificar algun problema o fer una recerca d'una informació concreta dintre del sistema. Com ho fa? Partim d'una base d'informació. Necessitem una base d'informació normalment en format de preguntes i respostes que ja disposem que se li presenta al sistema d'entrada, que és el punt d'inici d'aquesta base de coneixement que té el chatbot. A partir d'aquí, i a través de les preguntes que li van fent la gent en el sistema, de les respostes que fa, i aplicant intel·ligència artificial, va millorant la qualitat de la resposta fins a poder garantir una millor resposta, i en això entenem que una millor satisfacció de l'usuari, que és el que està fent les consultes i que està interactuant amb nosaltres, per poder arribar amb ells a donar una informació més concreta del que buscava. El chatbot el que ens ofereix és que alliberem de càrrega de treball al personal gestor del procediment. Per què? Perquè no ha de dedicar temps a tasques que són mecàniques i molt repetitives. La persona que es relaciona amb la universitat està més satisfeta perquè pot rebre una resposta immediata. Resposta immediata i en qualsevol moment del dia o de la setmana, perquè aquesta eina ens permet tenir-la funcionant 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Cal dir que la societat està canviant i cada cop més demanda una resposta més immediata. Per exemple, una persona que vulgui obtenir, saber el preu, un preu que hi hagi, que vulgui matricular o el que sigui, i poder consultar aquesta dada en qualsevol moment del dia, pot ser fora de l'horari d'atenció de la universitat. Tenir aquesta dada li permet prendre una decisió en aquell moment. Això millora el nivell de satisfacció. També tenim un punt central d'accés. No cal que vagi a anar a buscar la informació a diferents planes o a anar a consultar a una finestra, a una ubicació o a una altra.
Això és el punt centralitzat, és el que ens permet. I també podem afegir nous canals d'atenció segons creguem en cada moment els que siguin necessaris. Com es fa això? Què implica? Què seria necessari per poder implementar el chatbot? Doncs això necessita, a banda del software, està clar, una llista de preguntes i respostes, diverses llistes de preguntes i respostes que s'obtenen a partir de la informació que normalment es demanen dia a dia. Aquestes llistes s'han de revisar periòdicament en aquesta revisió s'ha de veure si es millora o se redefineix aquestes llistes per mirar de donar una resposta més d'acord amb els nivells de qualitat que busquem. A banda d'això, el sistema té mecanismes per mesurar el grau de satisfacció de la resposta i si aquesta resposta no és correcta, se detecta i juntament amb la IA que porta l'eina permet millorar la qualitat de la resposta. Ara, els exemples. Ara us explicaré els graus on se pot aplicar i algun dels graus podria ser, per exemple, l'intranet, el procés de preinscripció i matrícula, per saber informació general de lo que és la universitat i també com a unitats gestores d'una aplicació o d'un sistema d'informació. I en concret vos n'explicarem dos. Llavors, un dels quals seria, per exemple, quan busquem informació a l'intranet. No? Quan busquem informació a l'intranet realment tenim molta informació i moltes vegades és difícil trobar-la. Per exemple, si volem tindre informació sobre els tràmits en línia, si realment no saps on buscar, per exemple, per demanar les vacances, necessitaràs saber que realment has d'anar a tràmits en línia per trobar-ho. I si ets nou no sempre tens aquesta informació. Llavors, el que nosaltres proposem és ficar l'eina aquí en un costat lateral on ràpidament tu pots consultar i tindre una resposta immediata, no? Tal com han comentat els meus companys abans. Llavors, l'eina aquesta se pot ficar en diversos formats. Un format podria ser dins de la mateixa intranet o inclús a través d'un WhatsApp on realment podries tindre les diferents respostes. I després, una altra de les aplicacions que han ficat aquí com a exemple seria dins de la mateixa web, no? Per exemple, es podria utilitzar per trobar informació de la matrícula, de l'automatrícula tal comentaven ells, de trobar horaris, de trobar qualsevol informació que pugui ser complicada de trobar. Llavors també a través del chat este intern se podria trobar. Llavors al final són eines que són més atractives de cara al jovent i que poden donar més satisfacció de cara al públic en general o inclús als propis treballadors. I finalment volem agrair al Consell Social per fomentar el premi, no? De que s'implanten iniciatives per millorar les eines existents, als membres del jurat, a les persones presents a la sala i a l'audiència que es vegi pels canals de com. Bé, moltes gràcies. A continuació, el president del Consell Social pronunciarà unes paraules. Moltes gràcies, rectora. Moltes gràcies a tots i totes que avui esteu aquí a la sala. Agraïm especialment la presència de la Montse Valderic, l'esposa de Xavier López Vilar, els seus pares, els fills, la família. És un premi en el que, bueno, com bé he de començar, és felicitar els premiats, els dos premiats d'aquest any, i agrair també les paraules que ha fet la Patrícia Oliver, que també ha estat una de les premiades, no sé si això ja diu influència perquè surti per aquí, i el secretari executiu pel treball que va fer amb l'enquesta i el resum aquest que hem vist i que ens ha presentat. Són, jo només, tres o quatre coses que m'agradaria ressaltar el que és el premi. Aviseu-vos que ja són 10 anys, ja són 23 equips els que s'han presentat, 93 persones les que han estat ja premiades amb aquest premi, el premi a la qualitat de la feina del personal del PAS de la universitat, i que el que valora és un valor sobre el que són els valors que realment, ens ha dit abans el secretari, va aportar el Xavier López Vilar. Valors de responsabilitat, de professionalitat, de compromís, d'honestedat,
són valors que són els que volem avui en dia i volem cada dia més que mai. Els premis, des del punt de vista del jurat, són uns premis que el que fem és, es valora i es miren els treballs que es presenten, els projectes, els han vist, i també felicito també els premiats per l'exposició que heu fet amb aquests tres premis, amb les tres modalitats. Però vull que també es quedi clara una cosa, que és no tan sols és, veiem l'aspecte purament tècnic de la feina que s'ha fet i el que s'aporta, sinó que també busquem també veure aquests valors que us deia, que són, diguéssim, la part més calenta. Vull dir, no ens volem quedar només amb la part freda, sinó que ens volem quedar també amb la part també emotiva que porten aquest tipus de premis. El que he d'agrair també és a tots els premiats i tots que heu participat en aquests 10 anys, és la resposta a l'enquesta que ha sigut per dintre del 100%. Això demostra una motivació i unes ganes que aquest premi continuï i ens aporta també molta informació. I us he de felicitar per a tots els que heu tingut el premi els anys anteriors, aquest any amb aquest aspecte encara no, perquè just s'acaba de premiar, però perquè pràcticament totes les aportacions i el que s'ha premiat ha sigut implantat. Doncs, en aquest sentit, jo no hi he estat des del principi, però tots els que han estat la meva jurat no han fet una bona tasca, perquè han demostrat que el que s'ha premiat s'ha pogut portar a la pràctica i està funcionant. I després he de felicitar a tots els membres del PAS, a tot el PAS de la universitat, perquè al final, per mi, el concepte d'aquest premi és un concepte ben simple. Sí que rebem moltes vegades agraïments al Consell Social per portar a terme aquest premi, però per mi el premi el feu tots vosaltres. Nosaltres, el Consell Social, l'únic que fem és de catalitzador. La prova és que el premi va néixer de vosaltres, es va demanar de vosaltres, i el Consell Social, el que va fer en el seu moment, les persones que llavors hi eren, ho van recollir i van portar a terme. El premi va arrencar, ho ha comentat abans el secretari, amb una sola modalitat. Fruit de la riquesa i la diversitat de tots els que es presentava, va obligar a que els jurats haguessin d'enxamplar les bases del premi, doncs dir, hem de fer no una de tres, perquè si no la competència entre diferents projectes era complicat de veure com els podien distingir. No? Fins que hem arribat ara, amb el moment que estem ara. El treball, una de les coses que comentava abans la Patrícia sobre la feina del PAS, etc., el treball del PAS és essencial pel funcionament de la universitat. Això no hi ha cap dubte. Vull dir, sense la feina del PAS no, la universitat no funcionaria. I això ho hem de tenir tots molt clar. Jo, de les poques coses que he après al món del treball, és que el que tothom desitgem quan treballem és, evidentment, volem guanyar els diners, perquè ens hem de guanyar la vida, no? Això és obvi, però hi ha una cosa inclús prèvia, jo crec que amb el fons de cadascú, i és que quan estàs ocupant un lloc de treball, sigui el que sigui, el que vols és aportar un valor. I el PAS, tots vosaltres, amb aquí a la universitat, el que feu és aportar valor a la universitat. I crec que això és el fonamental, el que tenim molt clar. Si després, a més, es rep un sou, perfecte. Però l'inicial, des del punt de vista de persona, és aportar un valor, sentir que ets útil per alguna cosa. I aquest premi el que fa és aglutinar, incentivar i motivar i ajudar cap a l'aportació d'aquest valor. Això és el que, per mi, el que té de bo i fa que aquest premi, que aporta 10 anys, s'hagi consolidat. I fa que aquest premi, doncs, consolidat i hagi de continuar. No? Han vist els resultats de l'enquesta, es proposen una sèrie d'opcions, de modificacions, de canvis que podrien haver-hi. Bé, ara es toca feina per poder donar una resposta amb això que es planteja de cara a millorar el premi i de cara a les futures edicions. Com us he dit, i això és una demostració més, és un premi que ho feu vosaltres, el porteu vosaltres. I a nosaltres ens ha de veure, doncs, com un catalitzador. Un catalitzador que el porta endavant i que anirà adaptant-lo en funció de com vosaltres el veieu i el vulgueu. Res més, moltes gràcies a tots i felicitats als premiats, tant els d'enguany com tots els que ja porteu des de fa 10 anys. Gràcies a tots. B.
bé, ha arribat el moment de fer l'acolament d'aquest acte. Jo, primer de tot, com a rectora de la universitat, dius als familiars que això vol dir que en Xavier encara està amb nosaltres i que perdurarà per sempre la seva imatge. També dius que me sento molt orgullosa d'una iniciativa que enquadra perfectament amb moltes de les coses que us he anat parlant, amb moltes de les cares que veig aquí, perquè quan hem parlat i hem tingut l'oportunitat, jo sempre deia, què pots millorar? Tu digue'm el que pots millorar, perquè ara, en època de penúria, no ens queda més que ser més creatius. Aquí heu fet algunes propostes molt evidents, que són com optimitzar els recursos, com fer la feina amb menys gent, perquè ens hem vist abocats, ens ha tocat viure una generació perduda de 10 anys amb les que no hem tingut augment i que no veiem encara on està la sortida. I això també fa que premis com aquests, els quals penso que la iniciativa original i que s'hagués recollit és un gran valor, fa que les persones que cada dia dediquem sempre les màximes hores del nostre dia a la feina, que tinguem aquesta idea de que si la nostra feina és avorrida i continuada i no tenim cap mena de xispa per fer alguna cosa diferent, se fa la vida molt llarga. La vida es fa curta quan un realment acaba podent dir que he tingut la sort que m'han pagat per fer la feina que m'agradava. I quan no m'agradava tant, he buscat companys per inventar alguna cosa que ens pogués entretenir. Tots els treballs que s'han presentat aquí són treballs en grup. Treballar en grup vol dir sumar. Jo el que puc pensar jo és així de petit. Quan som dos ja pensem per quatre. Quan som quatre pensem per deu. I això sempre va madurant i és un estímul. Mentre prepares el treball, tu passes bé. Estàs intercanviant opinions. I això et fa també que et sentis, com abans ha comentat el president del Consell Social, orgullós. De fet, allò de poder dir que me'n vaig anar de la universitat, però jo vaig deixar, si ha seguit o no, però va ser el granet d'arena que després amb un altre li va donar la idea per fer una altra cosa. És a dir, moltes de les coses que ens heu parlat aquí, no? Estar obert 7 dies a la setmana durant 24 hores donant resposta a la gent i basat en la intel·ligència artificial, doncs és el que hagués necessitat jo el divendres, quan vaig haver de prendre la decisió de tancar la institució i no sabia com informar-vos a tots del que teníem que fer. Si jo ara ja puc entrenar un sistema que digui, escolta'm, la pròxima vegada que estigui a tancar hi haurà un sistema de contesta automàtica, no hi diem això perquè hem comprovat que, bueno, doncs, què vol dir que facis teletreball? Et dic que facis alguna cosa, ordenar el teu correu, fer qualsevol cosa, perquè si hem de tancar, que no tinga que descomptar el teu salari si després resulta que tu no volies fer vaga i jo he tingut que tapar la porta perquè si no m'atracaven al rectorat, no? Vull dir, això és el que us vull dir. Tenir entrenat amb intel·ligència artificial un sistema pot ser increïble. I de fet, avui mateix en parlàvem, no? De cada cosa que ens passa anem d'aprendre lliçons. Si aquestes lliçons les podem recollir, i bueno, jo des d'aquí he entrat com a rectora, n'he après contínuament de lliçons. I hem passat, crec que qualsevol prova ha sigut cada vegada més superior a l'altra. Inspecció de treball, antifrau, no sé què. Contínuament hem tingut aquí sempre aventures i històries, no? Però el bo que té és comptar amb la gent que està darrere, que està dedicada. Som una empresa d'unes 20.000 persones. El pas, diguem-ne, les persones que heu sigut premiades ja representeu més del 10% del pas que tenim a la institució. Per tant, estem parlant de 93 i estem parlant de 700 i pico de persones que formen part del personal d'administració i serveis. Per tant, vol dir, si aquesta capacitat de contagi la podem fer als companys, la gent es cansa. I jo el que he notat és que he heredat una universitat amb el personal cansat. He trobat una universitat que, a pesar que la gent intenta, hi ha gent que és molt il·lusionada, hi ha altres que... per què? Pues perquè ens ha costat viure una vida que no és satisfactòria. Hi ha gent que està ocupant el seu lloc de treball interinament des de fa molts anys i això són situacions totalment anòmales que ens ha tocat viure en aquest moment. I jo sempre he demanat la vostra complicitat i he intentat dir-vos, nois, no està a les nostres mans, o com demaneu a mi, si jo ja me'n vaig a trucar a la Generalitat i a sacudir-los i dir, escolti'm, senyor, doni més diners perquè no en tenim i ens en falta, no? Però la veritat és que quan veig aquestes iniciatives i que aquesta idea que teniu de fer coses millors, el que fa és animar i sapiguem que comptem un valor humà que és el que fa que es bellugui la institució. Com ha dit ben bé el president, la universitat no podria concebir-se si només tinguéssim els estudiants i els professors. I el bonic que tenen aquests premis és que per fi, d'alguna manera, les tres missions que tenim al professorat, que és la docència, la recerca i la transferència,
es transfereixen al pas? És dir, perquè en alguna manera vosaltres heu fet les tres missions. Quan ens esteu presentant aquí el vostre projecte, ens esteu ensenyant aquesta idea que heu tingut i, per tant, nosaltres estem aprenent. Heu fet una investigació prèvia per saber com executar-lo. Per tant, esteu fent també aquesta idea de transferència d'això que heu inventat vosaltres, si pot ser útils per altres. No només a la nostra universitat, altres serveis i altres institucions. És dir, realment estem donant aquest servei de qualitat que pensem que és la universitat, no? Jo penso que què millor que treballar en una institució com la nostra, que la seva missió no és produir superdòlars contínuament girant al d'això, sinó que el que nosaltres fem és un servei a la societat. Un servei a la societat perquè millori la nostra societat. Quan vosaltres ateneu algú al telèfon o ateneu una família preocupada perquè el meu fill no sé si entrarà, a un estudiant que es queixa perquè l'han suspès i no sabem si tenia dret o no tenia dret, estem, quan la forma amb la que nosaltres els atenem, és el boca a boca de dir, jo, a mi m'arriba el sentir, oh, vaig trucar a la universitat, em van atendre, em sento orgullosa, i vosaltres sou les persones que feu això possible. Per tant, jo us segueixo animant a que seguiu buscant i estimulant els vostres companys, els que trobeu desanimats, a que s'animin, perquè necessitem tenir tota la força per tirar endavant la nostra institució. Tenim moments difícils que els hem d'enfrontar, però això no ens ha de fer perdre la il·lusió. La il·lusió ens hem d'aixecar cada dia amb ella, perquè tenim tota la vida per davant per seguir fent la nostra tasca. Per tant, jo segueixo felicitant aquesta iniciativa, que espero que la puguem propagar i que si en un temps han de poder ser més coses. A més, us tinc que dir dos aspectes que he trobat molt enriquidors amb l'avaluació i l'enquesta. Quan li has preguntat a la gent què és el que t'ha fet sentir, t'ha fet sentir orgullós. Quan una persona se sent orgullosa com a persona, és capaç de treballar millor, de fer sentir millor els que l'acompanyen i de tornar a casa amb un ànim diferent que el que arriba a casa dient un altre dia fatal, no? Vull dir, doncs, aquest és punt 1. Punt 2, quan es deia on t'ha d'anar el premi, doncs la majoria de persones estaven reinvertint-lo en la institució. És a dir, no hi havia ni un punt de dir no, és que el premi ha d'anar als premiats perquè som els que ens ho hem fet. És una minoria i quan ens deien era per posar-lo i potser encara millorar-lo cara al futur. No, és això, no hi ha altres llocs on això es pugui veure i per tant té un valor molt important. Bé, no vull dir res més, felicitar-vos a tots i dono per tancat aquest acte i espero que l'any que ve puguem tenir projectes tan brillants i que molts dels que heu plantejat els puguem, no siguin futuribles, sinó que els puguem posar sobre la taula i els puguem executar a curt termini. Gràcies a tots per la vostra presència i per estar aquí i fer aquest caliu, perquè moltes vegades me trobo repartint premis on estan els premiats, les seves parelles i pràcticament ningú. Aquí fem pinya i es dona aquesta identitat de premi que és el que és el més bonic que té. Moltes gràcies a tots.